Quan s'escau el 30 aniversari d'un premi de divulgació científica que convoca cada any la Universitat de València, Edicions Bromera, dins dels Premis Ciutat d'Alzira. L'any 94, que jo acabava d'estrenar-me com a membre de l'equip rectoral de la universitat, vaig anar als sopars de lliurament dels premis i al final del sopar li vaig dir a Josep Gregori, encara encapçala Bromera, què li semblaria si l'any següent, dins del panell de premis de la Ciutat d'Alzira, hi hagués una modalitat de divulgació científica. I ell va acollir amb molt d'entusiasme aquesta proposta i es van posar a treballar immediatament i per això l'any 1995 és la primera edició d'aquest premi. Aquest premi, a banda de la dotació econòmica, comportava la coedició del llibre guanyador per Edicions Bromera i la Universitat de València, el Servei de Publicacions. Jo crec que ara és el moment també d'agrair tant a l'Edicions Bromera, com a representant, com Teresa, moltes gràcies també per vindre, Publicacions de la Universitat de València, perquè al llarg d'aquests anys han estat darrere d'aquesta feinada que és publicar els llibres de cada edició. I simplement recordaré que el primer premi el va guanyar Xavier Duran amb el Cervell Polièdric. El segon premi el va guanyar Daniel Ramon amb Els gens que mengem. Són llibres que són quasi peces de museu. Perquè moltes coses que expliquen dius, has de fer molt... Jo sempre que me trobo el Daniel Ramon li dic, hauries de fer una reescritura i vosaltres no sé què queda de recuperable aquí de l'evolució humana 30 anys després, perquè les coses han evolucionat d'una manera extraordinària. Va ser fa uns mesos que amb Soledad Rubio, que és la persona que té la responsabilitat de coordinar les activitats de la Unitat de Cultura Científica i Innovació de la Universitat i que des de fa uns molts anys va assumir aquesta responsabilitat de convocar el premi i organitzar tota la logística que hi ha darrere, que sembla que no, però mou moltes hores de feina, pensant que calia celebrar d'alguna manera aquest efemèrit. I ho farem amb una sèrie de diàlegs, el primer avui, de gent que ha estat guanyant o quedant finalista en el premi en els últims 30 anys. Òbviament no és un cicle en el que passaran tots els premiats, perquè si no estaríem uns quants anys celebrant tot. Però hem preparat una proposta que ja se pot consultar a la pàgina web de la universitat i del Centre de Cultura Contemporània, i al llarg dels pròxims mesos anirem tractant una sèrie de temes, moltes vegades en relació a les coses que van escriure els autors, si hem pogut conjugar-los en la mateixa data, o amb coses que potser no estan directament, perquè després probablement sí que trobem molts lligams amb la temàtica del llibre que va guanyar, com és el cas de Cristina Junyent i Jaume Bertran Petit, que ens acompanyen aquesta nit, que són els coautors de Viatge dels Orígens, una història biològica de l'espècie humana, i que, com avui parlarem d'art i de ciència, que són dues activitats intrínsecament humanes, tant l'art com la ciència, doncs sí que està vinculat amb això, i realment jo crec que ells dos, al llarg d'aquests últims 30 anys, també han après moltes coses, han tingut moltes experiències i avui ens parlaran de coses molt. Els diàlegs els moderarà la nostra amiga i col·laboradora infatigable, la Rei Joan, la periodista Rei Joan. Tindrà la responsabilitat d'extraure tot el millor d'aquests diàlegs. Lo d'infatigable és 30 anys es noten. Però ho intenten. Vull donar-vos les gràcies per haver vingut avui. Martí, el director de la revista Mètode, que sempre ha col·laborat en moltes activitats de l'Espai Ciència, moltes altres cares conegudes. Gràcies, de veritat, per ajudar-nos a començar aquest cicle amb bon peu i endavant. Gràcies per les paraules i perquè si no fos un manifestet de la cultura i de la ciència en el País Valencià, molts projectes engrescadors i interessants com el que ens porta avui ací no existirien. Això sé que no t'agrada massa que ho diga, però com tu bé deies, el micròfon el tinc jo obert i per tant soc l'ama. Per uns instants soc l'ama. Mireu, el pas del temps, que normalment no és el nostre millor aliat, només hem de mirar la foto de fa 30 anys, quan arrencaven els premis, per a dir, home,
què vols que te diga, no? Però en este cas, amb motiu del 30 aniversari del Premi de Divulgació, sí que ho és. Agraïx tindre l'edat que tinc, perquè d'aquesta manera l'he vist néixer, l'he vist créixer, he vist tota la quantitat de treball que porta al darrere. Recordo com fa 30 anys, això de la divulgació científica, mireu, a mi en la redacció, sabeu quan em demanaven alguna informació científica? Era algo de, tens algun científic d'això raros per tancar l'informatiu? Era el concepte. En aquests 30 anys, en els 30 anys que han passat, sí que és de veres que no hi ha mitjà que vulgui tindre un mínim de renom o de nom que no tinga un departament de divulgació científica. Després, això donaria també per a molt, no? Que fem amb aquests espais de divulgació científica o de comunicació científica, com diem ara. Júlia ha agraït als presents que estigueu ací, que ens acompanyeu, i jo voldria llegir un missatge d'una persona que no ens pot acompanyar i que tenia moltes ganes de ser-hi avui ací. Diu: bona vesprada, a causa d'un compromís acadèmic, no seré present aquesta vesprada en el Centre de Cultura Contemporània Octubre. No obstant això, no volia deixar de passar aquesta oportunitat per a enviar-vos unes paraules de felicitació per l'inici de les activitats amb motiu del 30 aniversari del Premi Europeu de Divulgació Científica Estudi General. Així mateix, agrair tot el suport rebut durant aquests anys, tant per part del Servei de Publicacions de la Universitat de València com de l'editorial Bromera per a la publicació cada any del Premi Europeu de Divulgació Científica en la col·lecció Sense Fronteres. També vull donar les gràcies a dues persones que van impulsar aquest premi en la Universitat de València. Soledad Rubio, directora de la Unitat de Cultura Científica i de la Innovació de la Universitat de València, i al meu col·lega, Juli Peretó, primer director de la col·lecció i gran impulsor de la divulgació científica en la universitat. No vull deixar de recordar a una persona clau també en aquest Premi de Divulgació Científica, Fernando Sapiña, entusiasta de la divulgació i que ens va deixar fa uns anys. Gràcies a Cristina Junyent i a Jaume Bertran Petit per iniciar el cicle amb la primera conversa, la ciència a través de l'art, que moderarà Rei Joan. M'agraeix a mi també per fer-vos arribar aquestes paraules. Una forta abraçada a tots, ens veiem ràpid, i ho signa Carolina Moreno, que és la directora, com sabeu, de la col·lecció Sense Fronteres i que efectivament té un compromís acadèmic que a més la té fora del País Valencià, amb la qual cosa li era totalment impossible acudir. Parlàvem del factor temps i és curiós com és justament el factor temps, que ens fa recordar on estàvem fa 30 anys, quan tot això començava, és un factor que situa els treballs d'artistes i d'investigadors, convertint-se d'alguna manera, no sé si estareu d'acord, en el verdader jutge o crític. El treball que ha fet un autor se sosté o no se sosté, diu la crítica després del pas del temps i també en el cas de la investigació científica. Com sabeu, comencem aquest cicle, el nostre futur amb la ciència, amb els autors del Premi de l'any 97. Cristina Junyent i Jaume Bertran Petit, que signaven el viatge als orígens. És un text on parlen de l'origen de la biodiversitat i de les diferències entre nosaltres, que probablement no són tantes com imaginàvem en aquell moment. Plantegen no solament d'on venim, sinó cap a on anàvem i cap a on anem. Després, han passat 27 anys del llibre i els ajuntem per parlar d'art i de ciència, una relació més estreta del que sembla i que probablement siga una de les peculiaritats que ens diferencia d'altres espècies. Un tema del qual, a més, ells dos són coneixedors experts. Vull presentar-vos-els molt breument. A més, jo em llevava càrrecs i coses per a no allargar-me massa, la veritat, per a fer-ho breu. Cristina Junyent és biòloga i divulgadora científica, ha sigut editora de la revista de la Societat Catalana de Biologia, de l'Institut d'Estudis Catalans, Omnicèl·lula. Va ser fundadora de la Fundació Ciència en Societat
autora del blog Cosir i repuntejar, molt recomanable. És autora de llibres divulgatius com Fugir de les tenebres o Pensament i ciència als països catalans, de llibres infantils i juvenils com és que el tenim així, quina meravella, quan he vingut i he vist que estava El cos humà per dins i per fora. Llibre que si teniu gent menuda vos el recomano. De fet, jo vaig encomanar-lo i a més el podeu comprar baix en Fanset. Publica habitualment a diferents mitjans com ara Nació Digital. També ha publicat a la revista Mètode de forma esporàdica, de tant en tant la trobem a la revista Mètode. Fa uns mesos rebia el Premi a la Trajectòria Professional del Col·legi de Biòlegs de Catalunya. Bona vesprada, Cristina. Hola, bona vesprada. I ens acompanya Jaume Bertran Petit, és biòleg, és antropòleg, doctor en Biologia i catedràtic emèrit de Biologia Evolutiva de la Universitat Pompeu Fabra, a més de fundador de la Unitat de Biologia Evolutiva del Departament de Ciències Experimentals i de la Salut d'aquesta universitat. Va ser degà dels nous estudis de Biologia i vicerrector de Política Científica, i és on ell m'ha dit, ha sigut tantes coses i s'ha posat a ratxar en el guió. Està especialitzat en genètica de poblacions humanes i és investigador en evolució molecular i genòmica comparativa. Durant 9 anys va ser director de l'ICREA i, entre altres reconeixements, va rebre la medalla Narcís Monturiol al mèrit científic i tecnològic de la Generalitat de Catalunya. Jaume, bona vesprada. Podríem seguir. Presentar-vos era el primer problema de dir, estarem mitja hora. Juli ho ha plantejat en la seva intervenció, ja. Vull dir, és quasi obligat parlar-ne de viatge als orígens 27 anys després. Com ha aguantat el pas del temps? Afegiríeu, llevaríeu molta cosa? Qui ho diu? De fet, com a estructura ha aguantat perfectament. Com a contingut, dins de cada capítol hi haurien coses diferents. O sigui, fixeu-vos, la idea essencial és que si actualment parlem d'orígens d'una manera diferent de la que es feia fins i tot al segle XIX, és perquè hem tingut altres elements que ens han ajudat a entendre l'evolució. I aquests elements, bàsicament, han estat el genoma. O sigui que la idea des de Linné passant per Darwin i Lamarck fins a entrada del genoma eren uns elements i després entrant al genoma canvien aquests elements. Llavors aquí en sabíem una miqueta i ja havíem començat amb això. De fet, tota la meva vida acadèmica ha estat anar canviant d'elements per entendre l'evolució i llavors quan vaig trobar el genoma me'n vaig anar als Estats Units perquè era l'únic lloc que sabien fer aquestes coses. I quan vaig tornar vaig seguir amb el mateix. Llavors el que realment ha canviat és que ara en sabem molt més, sobretot per una raó una mica externa, i és que per sort el genoma, a part d'entendre l'evolució, serveix per moltes altres coses, per haver-nos fet a cadascú de nosaltres de la manera que som, però per moltes altres. I llavors hi ha hagut totes unes tecnologies que han avançat d'una manera fulminant de poder desxifrar genomes. I llavors nosaltres el que hem fet és anar al darrere de totes les ciències de la salut que ens han posat els genomes a l'abast i escolta'm, jo vull xupar d'això. I llavors el que hem après és que en comptes de fer, quan jo vaig anar a fer el postdoc als Estats Units, doncs teníem uns 50 llocs del genoma sobre els quals sabíem coses, doncs ara en tenim milions i milions i hem après a desxifrar-ho bé. Dels genomes actuals i dels genomes antics. És a dir, evidentment, quan vam fer això... Dels genomes antics no teníem idea. Ni pensàvem que fos possible arribar-hi i, per tant, doncs, dintre del llibre veureu que nosaltres amb els neandertals no hi tenim res a veure. I ara sabem que sí que hi tenim una miqueta a veure, no? Aquest 2% aproximadament que portem cadascú de nosaltres. És a dir, que el tipus d'estructura jo crec que tampoc la canviaria gaire, en el sentit de dir què sabem de l'evolució per l'evidència fòssil, l'evidència arqueològica, i llavors, posant tot junt, gens, arqueologia, llengües i cultures, posant-ho tot junt, doncs
tindríem una riquesa molt més gran que la que tenim ara. I l'últim capítol jo penso que no el canviaríem pas. No som tan diferents, no? Seguiríeu afirmant que no som tan diferents com pensàvem. Nosaltres, en una espècie humana, no? Això No no ha som canviat. Tot el contrari. bastant No, similars, no? ara sabem més dades, no? És a dir, quines espècies tenen menys diversitat que nosaltres? Fins i tot els links, que són 4 que queden a punt d'extinció, tenen la mateixa que nosaltres. És a dir, la poca diversitat genètica dels humans és una cosa que s'ha confirmat posteriorment. Això vol dir que la genòmica d'alguna manera us obliga a fer una segona entrega. Potser sí. O potser Seria bona idea, Potser ho fer altra gent, si algú més jove que tingui una altra perspectiva, però sí, evidentment nosaltres som tots molt similars entre nosaltres, la cara del futur la tenim i ara sabem. No? Al segle XIX, quan van començar a trobar els esquelets de neandertals, van començar a dibuixar-los com si fossin bèsties, i en canvi, a mesura que ha anat passant el temps i s'ha anat sabent que nosaltres, els bascs, no? Els white anglosaxons, homes i dones, tenim genètica neandertal, doncs fan una presentació d'una recreació dels neandertals molt més cool, no? Molt més amable. Ja no insultem dient serà neandertal, que era algo que es podia escoltar, ara ja no, perquè som neandertals, no? D'alguna manera. Sí. Ahir deixem, si arribara la segona entrega, doncs segurament estaríem expectants per veure com actualitzeu, tot i que deies que aquest últim capítol no el canviaries gaire. No. Per bé o per mal. És a dir, el que parla del futur genètic de la humanitat em sembla que no el canviaríem gaire, perquè totes les coses que hem arribat que hi hem afegit de coneixements no ens canvia res, aquesta perspectiva. Per tant, diguem-ne, dir que suposo que sí. Si voleu ho llegeixo perquè és que són 3 línies. L'últim capítol diu els nostres gens del passat al futur. Diu, estem empitjorant genèticament la cultura dins l'estratègia evolutiva humana i el futur genètic de la humanitat. Tot això és el que es mantindria. I com diu en Jaume, l'estructura també. L'estructura que parlem de la biodiversitat, dels fòssils i dels gens. Parlem d'art, perquè el títol de la conversa parla d'art i de ciència. Ens ha ajudat l'art en la nostra evolució com a espècie. Perquè ens acompanya des de fa molt de temps. Arran dels orígens, com sempre he tingut una certa dèria, però fa un temps vaig estar buscant sobre l'art Altamira. I voldria fer unes quantes reflexions que vaig aprendre aleshores que em semblaven molt boniques. Els dibuixos d'Altamira tenen de fa 33.000 anys a fa 13.000. Llavors, una idea que podem treure només d'aquesta dada és que el temps que hi ha des del primer a l'últim dibuix d'Altamira és superior al temps que hi ha des de l'últim dibuix d'Altamira a ara. Només per fer-nos càrrec. Un són 20.000 anys, dels 33 als 13, i l'altre dels 13 al 2022 són 15.000 anys. És a dir, aquell temps va ser molt llarg. No l'hem de mirar com una etapa. Una etapa més. És un procés molt llarg, que va coincidir també amb altres llocs d'explosió d'aquest art en algun moment de la història de França, tota la cornisa cantàbrica i altres llocs d'Europa, i d'Àsia també s'ha trobat a Euràsia, i si es busca més, potser coincideix amb altres èpoques del ser humà, encara que no sigui la mateixa datació. Podria ser la mateixa datació relativa, però no absoluta. Però, deixant això, llavors es podria pensar què els va dur a pintar allò. Podrien haver-hi moltes teories, des d'un pur plaer fins a alguna qüestió més mítica o més simbòlica o més intencional, de pensar, creure que podrien passar. Però que fa referència, i sobretot, si algú té interès, hi ha un documental preciós que es diu El guardián de la cueva, que li fan una entrevista a les Heres, que era llavors el director, que va morir poc després de l'accident del cotxe, però és preciós.
el guardián de la cueva. Llavors, ell fa reflexions d'aquesta mena. Llavors, el que diu és que aquells dibuixos del Paleolític van ser uns dibuixos molt bonics a tot arreu. Quan van aparèixer ja sabien dibuixar. Què va passar fisiològicament en els humans perquè a tot arreu hi hagués aquest art tan excel·lent? Què va passar? Això ho sabem. Bueno, no, potser no, però se sabrà, també es podria relacionar amb altres coses. Tenim aquest art primer del Paleolític, després hi ha un art més mesolític i potser és més esquemàtic, que no és tan naturalista. Aquí podem parlar de la cova del Bifort, per la recol·lecció de la mel, que és més simbòlic, és més esquemàtic, l'art es va canviant. I després també tenim un art paleolític que és posterior, ja també un temps llarg, que està a la Jaca del Sàhara i que ens explica els canvis ecològics que hi va haver allà. Hi ha pintures, si heu vist la pel·lícula El paciente inglés, que hi ha la cova dels nedadors. Doncs allà hi ha altres coves també de la mateixa zona latitudinal, que hi ha hipopòtams, després hi ha girafes, després passen a haver-hi cavalls, ja han entrat els neolítics i després passen a haver-hi camells. S'ha dessecat la zona. Vull dir que l'art, hi ha un moment que no l'entenem, per què va sorgir, però sí que si el mirem ens explica moltes coses d'aleshores. Només volia fer una reflexió d'aquesta mena, perquè em sembla que podem treure molt de suc de l'art i després com va anar evolucionant. Però volia portar aquesta reflexió. Molt interessant, a més. I que el que jo em preguntava és, que m'he preguntat durant molt de temps, justament per com apareix. Imagina que des del punt de vista evolutiu, en allò que te sobte, l'ésser humà, ací a l'altra banda del món, sap dibuixar. De la mateixa manera que crec, segons em van dir fa també molt de temps, un dels investigadors d'Atapuerca, que tenim l'aparell fonador com el tenim després d'haver tingut el de l'oïda configurat com el tenim, i que tenim aquesta seqüència més o menys clara, sabem què era necessari evolutivament per a poder arribar a fer art en aquests primers estadis. És interessant pensar que moltes vegades les reconstruccions que hem fet en evolució humana i en general en evolució busquem grans canvis, busquem moments de grans reformes, de grans transicions, i s'ha parlat de la revolució neolítica, la revolució del paleolític superior, etc. I seguint en la línia aquesta, el primer que hauríem de dir ara és que el sorgiment de l'art és anterior al sorgiment dels humans moderns. I això és un punt de trencament fantàstic. Aquí potser hauríem de recordar una persona valenciana 100%, que la tenim més o menys treballada a Catalunya, que és l'Inés Domingo, que és una de les persones que més en sap d'art antic, d'art prehistòric, i que clarament ella, com molts altres, actualment ja ens defensen del tot. Doncs l'últim número de National Geographic, si el mireu, veureu que hi ha pintures clarament anteriors al sorgiment dels humans moderns. I això té moltes implicacions, perquè què vol dir què són els humans moderns? És a dir, sempre diem que a Europa, a Àsia, tot Euràsia, hi havia hominins, hauríem de dir, i que la nostra espècie es sorgeix a l'Àfrica, s'expansiona per tot el que és Euràsia, se'n va primer al sud-est asiàtic i a Austràlia, i posteriorment acaba ocupant tota Euràsia i finalment anirien a les Amèriques. El punt essencial aquí és que aquests humans moderns els hem fet, i això també canviarà en els dibuixos de cara al futur, aquests humans moderns els hem fet com molt espavilats enfront dels neandertals, fins al punt que fins fa 3-4 anys dèiem claríssimament que els neandertals eren tan sòmines que no sabien ni dibuixar.
no? I no hi havia art dels neandertals i actualment sabem que no és així, clarament no és així. I llavors la idea aquesta és de dir què som o com som o quina és la diferència de nosaltres humans moderns versus els neandertals, ens anem quedant curts d'arguments, no? Per això us deia que la idea aquesta de la revolució del polític superior, Paul Mellars a Cambridge era el gran defensor d'això i durant molt temps el varen venerar amb aquestes idees i ens va deixar uns articles i uns llibres preciosos on mostrava aquesta supremacia dels humans moderns o dels nostres directes avantpassats en contraposició sempre, tal com deia la Cristina, dels neandertals. I aquí és on tenim aquest punt interessant de dir, eren diferents, perquè si ens miréssim així, tu Reis i jo fos neandertal i tu fossis humana moderna com ets, doncs em reconeixeries com a diferent. Però igualment, fixeu-vos que si jo fos africà també em reconeixeries com a diferent. Llavors, la idea és que en aquest cas et reconeixes com a diferent, amb un neandertal autòcton d'aquí, diguem-ne, tots visquent en la mateixa regió, ens veurien diferents. La pregunta és, d'acord, veig diferències, però aquestes diferències quines implicacions tenen? Primer, quina quantitat de genoma varia d'una a l'altra? I aquestes quantitats són extremament baixes. Jo sempre dic que una de les coses que ens hem perdut la humanitat actual és diversitat genètica. Això que us deia abans, que som tan semblants entre nosaltres que només els lynx i poques espècies més, el bonobo, tenen aquesta petitíssima diversitat genòmica. O sigui, la idea és molt senzilla. Diguem-ne, si ens mirem els que estem aquí, ens coneixem com a diferents i els reconeixem diferents. Agafeu dues mosques de casa, ara quan arribeu us les mireu ben fixament i entre elles són molt més diferents entre que tots nosaltres. Molt més diferents. I dius, però per això com pot ser si jo no ho veig? Nosaltres veiem unes coses, no en veiem moltes altres. Però el fet que, primer, ens veiem molt sovint entre els humans, ens veiem molt poc sovint entre les mosques, fa que estiguem molt més, el nostre cervell estigui molt més acostumat a distingir-nos precisament. Però segon, és que evolutivament la coalescència, buscar un ancestre comú entre aquestes dues mosques que teniu a casa, és molt més profund que no pas l'avantpassat comú de tots els que estem en aquesta habitació. I això què és? És simplement un problema d'història, simplement un problema d'evolució. És a dir, que tenim uns avantpassats de fa 4 dies. Aquests avantpassats de fa 4 dies, que serien aquests humans moderns, compteu que arriben aquí on estem ara fa menys de 40.000 anys, quan hi havia els últims neandertals encara acumulant per aquí, i aquests seran els que dominaran la Terra. Fins ara dèiem que només aquests dominen la Terra, però és que ara diem quasi bé el mateix, perquè diem que el 2% aproximadament serien del nostre genoma, serien neandertals. És a dir, una mica el vàrem agafar, però que realment m'ha quedat. I en el cas del que dèiem ara de l'art és claríssim, i això ens ho aniran reconstruint els arqueòlegs de mica en mica, de que realment estic segur que en els propers 10 anys veurem un sorgiment de l'art neandertal arreu. I aquí serà una cosa molt bonica, sobretot per entendre com els conceptes de simbolisme ja existien molt abans que la nostra espècie. Per tant, les idees del Paul Mellars i molts altres del gran canvi, la gran revolució d'aquests humans moderns que lligava al paleolític superior, molt probablement no és. Probablement, fins i tot aquests humans moderns van ser espectadors d'aquell art neandertal. Cap dubte. I la imitació, al final, en la història de l'art és fonamental, no? D'alguna manera. Juguen papers... Anem a parlar perquè encara avui hi ha molta gent, quan arribava així algú em deia, ostres, art i ciència? I he hagut d'explicar que sí, que darrerament se'n parla molt i són dues disciplines no tan allunyades. Juguen papers... Anem a intentar esbrinar
què tenen en comú l'art i la ciència, que històricament les han volgut posar de forma molt separada, antagòniques fins i tot. Però és força recent aquesta separació, perquè és això, per moltes raons, i podem buscar moltes mostres i trobar moltes mostres en què van conjuntes, no? Si no pensem només en els viatges naturalistes, viatges d'exploracions naturalistes, era impossible no anar, no? Però m'he fet una llisteta del que tenen en comú, per exemple, no? Totes dues activitats, podríem dir, per exemple, per diferenciar, que la ciència es basa més en la raó i l'art en l'emoció, però no és 100% en absolut. Ambdues trien dades, fan una tria de dades, es basen en un coneixement anterior, poden elaborar una mena d'hipòtesi, busquen una certa... es formulen preguntes, no? Uns elaboren hipòtesis, però els altres indueixen alguns aspectes en què volen aprofundir. La ciència té una comprovació empírica que no té l'art, però l'art sí que intensifica i segons la personalitat de l'autor i els codis o les regles del seu entorn o del seu estil, elaboren un producte final que ha de ser reconegut per un públic, perquè si no, cap dels dos té sentit, no? I podríem trobar moltes més qüestions. M'agrada dir tots dos són observadors analítics, creadors, van una passa per davant de la societat moltes vegades, a la frontera, i una relació que m'agrada molt i que penso que en aquest entorn m'agrada portar, hi ha una frase del Malraux que diu: la força convincent d'una obra rau en la diferència amb les que l'han precedida. Ell parlava de Giotto, però si parléssim d'Einstein seria igualment equivalent. L'Einstein mateix deia que ell acabava triant les fórmules per la bellesa de la fórmula. De fet, quan li van escriure o li van tocar, no sé, li van dir: una expedició al Brasil ha confirmat amb un eclipsi la teva teoria de la relativitat general, va dir: no m'estranya, perquè la fórmula és molt bonica. Llavors, les fórmules boniques poden tenir potser més explicació, però també hi ha molts enunciats molt bonics, com els de la termodinàmica, l'energia és constant de l'univers, o l'entropia sempre creix i aquí s'acaba, o la Lavoisier, la matèria no es crea ni es destrueix, només es transforma, són enunciats molt bonics. Però també hi ha molts bonics experiments que porten veritat com el de Miller, que és un dels experiments més bonics de la història de la ciència. Doncs estan allà, però ni l'una és una ni l'altra és l'altra. I sí que és cert que en algun moment s'han separat, però, per exemple, a Barcelona tenim la Real Acadèmia de Ciències i Arts, la RACAR, que la segona A fa referència a les arts per l'artesania més, la necessitat d'estar-hi, de preparar, perquè en molts casos es fabricava, un artesà fabricava instruments, els feia. D'altra banda, tenim que en aquell mateix temps els artistes, els escultors, això del seu taller que en deien laboratori, en molts casos. Llavors, estan així. Després, potser sí i després. Segons qui llegeixes pots trobar moltes raons i arguments. Potser la fotografia va fer que es desapareguessin, però no només la fotografia, també pensament després de la Primera Guerra Mundial, quan els qui pagaven els artistes havien fet era catàstrofe, no? Doncs van sortir moltes avantguardes i van buscar altres formes d'explicar la realitat, els sentiments o el que fos. I es va tornar, però ara hi tornen. I ara hi tornen i ara que sortirà a la revista Serra d'Or, ara, del mes de febrer, o sigui que sortirà la setmana que ve, hem publicat un monogràfic de ciència, no és casual, que estem treballant i per això passa tot això, per això estem aquí, per això hem publicat la revista, en què escriuen Jaume Bertran Petit,
escriu Fernando Giraldez i parla de cervell i art, i parla un artista, John Milne, que va estar al laboratori del seu centre de recerca durant una temporada que no estava. O sigui que ara torna l'artista al laboratori. I aquí potser sí que en Jaume ens podria explicar quin és el sentit pel científic i potser també parlant amb l'artista. Perquè cada volta que deia la trobareu allà. Cada volta hi ha més centres de recerca, universitats, departaments científics on s'investiga, on es fa ciència, que ofereixen estades, residències, a artistes, no? Qui se'n beneficia de què o de qui? O és una simbiosi? Voldríem que ho fos. Voldríem que ho fos, el que passa que encara no en sabem prou com per fer. Però n'aprendrem. La idea bàsica és la següent. La idea és simple. Aquest matí hem estat parlant molta estona d'això i ara després el moment de tornar-ho a reveure tot, però la idea seria que en el moment en què diguem-ne es vol entendre, es vol interpretar el món, doncs tens moltes maneres indefinides de fer-ho. El que passa en tenim dues de molt clares. Una està basada en l'objectivitat i el mètode científic i l'altra en la subjectivitat i a vegades dins d'aquesta subjectivitat buscant l'emoció i a vegades fent servir conceptes estètics. Llavors, entre aquestes dues visions són les que tu, Cristina, deies que havien estat molt unides i que ara estan molt separades, és interessant veure, primer, quins són els punts de contacte que tenen i segon, què hi guanyaríem si s'hi miréssim més entre ells. Aquests són els dos. Llavors, la idea és que què miren entre elles? Diguem-ne, la ciència mira poc, però l'art mira força la ciència i des de fa ja uns quants anys l'art contemporani ha decidit, entre les moltes interpretacions que fa del món, fer la interpretació de la ciència i fa la seva interpretació de la ciència basada en el subjectivisme que hem dit abans, en l'antiguitat. I llavors, doncs, fa obres, es fan exposicions, es fan activitats en les quals veiem que artistes fan servir conceptes científics de la seva manera. La pregunta és, ens en volem enterar i volem ser en això? Volem supervisar? Volem aprendre? Si és que té sentit aprendre, perquè moltes vegades els científics pensem que poca cosa hi tindríem a aprendre. Però tot això està sobre la taula. I en el fet d'estar sobre la taula vol dir que hi haurà una interpretació que faran aquests artistes, de fets científics. M'imagino molt concret. Cadascú del seu. És a dir, per exemple, tenim artistes que es dediquen tot el seu art intenta parlar del canvi climàtic. Tenim artistes que tot el seu treball es basa en denunciar la pèrdua de biodiversitat. Tenim artistes que es basen en que treballen sobre la diversitat de la vida i els processos evolutius. Tenim artistes, i després tenim tots els artistes que fan servir coses de biotecnologia. Per exemple, doncs, potser de contemporanis, d'aquests que tenen, que són més coneguts, que serien aquests que fan bioart. Entre ells, doncs, n'hi ha un que es diu KAC, que va fer un conill transgènic i el conill transgènic era la seva obra d'art. I era transgènic, però transgènic que van d'aquí una ultraviolada canviava. Llavors, la pregunta és, o aquest mateix CAC va fer una altra obra d'art, que era una maleta, això era l'obra d'art, i la maleta l'obries i a dintre d'aquesta maleta hi havia tots els kits per fer transgènesi a casa teva. I podies agafar allò i dir, em trauré cèl·lules meves i les transformaré, les editaré. O agafaré cèl·lules del gerani de fora al balcó i intentaré editar-les. No, dius, ostres, com s'atreveixen? No ho sé. Llavors, el que hem de fer és observar-ho i veure, primer, què estan fent i saber-ho. Segon, com ho estan fent i per què ho estan fent. I llavors, fixeu-vos, moltes vegades ells diuen que, tios, els científics no us expliqueu. Si no ens expliquem nosaltres, el públic no se n'entera.
Potser tenen. Potser tenen raó, però ens en fiem. Els que hem començat a treballar en aquest camp, es produeix aquesta desconfiança en aquest sentit. Home, l'exemple més clar seria el de la ciència-ficció en el cinema o en la literatura. Quants directors de cinema i quants creadors cinematogràfics s'han aventurat i després la comunitat científica els ha caigut a sobre, que sempre te preguntes, i no seria molt més senzill que guionista i director es posaren en contacte i treballaren colze a colze amb algú que en sabera? Això a vegades ho han fet i a vegades no ho han fet. Per exemple, el Parc Juràssic ho van fer intensament. En la vocalització dels primers humans també. Quina pel·lícula era? La recerca del foc. Sí, senyora, gràcies. La recerca del foc. També el llenguatge que parlen els neandertals està documentadíssim. Hi ha tot un llibre explicant per què creien que aquell havia de ser el llenguatge dels neandertals i no un altre, no? Potser no és correcte, no ho sabem. Ja hi són, però a vegades sí i a vegades no. I llavors, en aquest sentit, doncs, sempre hi ha el que sí està clar és que hi ha aquesta comunicació, vulguis o no. Potser no de persones, Són però dos sí de mots com que conceptes. seduïxen l'un a l'altre. Del tot. O, per exemple, la manera que actualment els artistes estan agafant el concepte dels fongs. Els fongs. Ara és una icona artística. Que si tu ets un artista contemporani, si no treballes amb fongs, no ets ningú. Sí. Per què? Perquè han agafat els fongs i com a simbologia del que significa la manca d'individualitat, les sinergies, la comunicació, l'expansió, la manca de definició de cada una de les parts, i llavors hi ha molts artistes que han estat terriblement seduïts per això. Per exemple, actualment hi ha un ressorgiment d'alguns llibres per part d'artistes que mai des de la biologia es havia pensat. Per exemple, en aquests moments, doncs, els llibres de la Lynn Margulis els llegeixen molt més artistes que no pas científics, per exemple. Són obres de teatre. I la Lynn Margulis, per molts artistes, és un ídol del pensament artístic del segle XXI, perquè creuen que el seu concepte de simbiosi és un dels conceptes més fecunds en el pensament humà i, per tant, ells, com a artistes que segueixen aquest pensament humà, faran servir aquests conceptes de simbiosi de Lynn Margulis. En definitiva, a vegades pensem que art i ciència són dos mons realment molt separats, però hi ha llocs on estan absolutament vertebrats i imbricats del tot. Vull llegir. Per completar el que diuen, és un cas concret i no és de l'art plàstic, sinó de la música. Hi va haver la música, que segurament era molt anterior també a l'art plàstic i la teníem molt abans, però bé, tornant a l'exemple, hi va haver un músic que va voler trobar, amb els científics que treballava, la música dels arbres. I els va posar com uns per gravar això que feien. I es va grans que tenien un període, de tant en tant, feien com un soroll reflexos. Ho va consultar científics i li van dir això, és que l'arbre, quan es trenquen, perquè fa bé així, es trenquen les penes dels arbres, els vasos dels arbres, fa com un so. És un so d'una vibració que nosaltres apenas sentim i molt lenta en el temps, depèn del temps que faci. Però es van adonar, arran d'aquest fet, que si l'arbre estava malalt i aquesta situació es donava amb més freqüència, els insectes ho sentien d'alguna manera, ho detectaven i l'atacaven més. És a dir, que era font dels paràsits que hi anaven tots allà. Gràcies a això van poder descobrir tota una sèrie de fenòmens que no s'haguessin adonat si no hagués estat per aquest músic, per exemple. A mi em cridava l'atenció, per exemple, avui llegint una de les residències que hi ha, ara no sé a quin centre català, Mireia Saladrigas és l'artista, es preguntava
com visualitzar i recuperar la memòria de les micropartícules de marbre procedents d'escultures massacrades per accions iconoclàstiques. Toma ja. M'he tirat una bona estona llegint i intentant averiguar. Clar, la memòria de les micropartícules, no? És a dir, està de moda? És a dir, hem passat com en el pèndol, no? De donar-li l'esquena o de tindre una relació quasi inconscient, perquè, no sé, Mary Shelley escriu i té molt a veure amb la ciència que s'està fent en aquest moment, o Joan Fontcuberta, que parlàvem abans, o Salvador Soria, el de Picassent, o el propi Antoni Miró, fa molts anys, dècades, que està pintant la natura i altres aspectes, no? Però a banda d'això, es feia de forma quasi com inconscient. Ara sembla com que hi ha una moda, és a dir, l'art d'avantguarda ha de passar per la ciència, o en algun moment ha de tindre relació amb la ciència. I pot passar, i pot passar. No hi ha de passar, però sí que hi ha molts casos que sí que hi passen. Per la ciència i per la tecnologia, per tots els costats. Jo sempre dic que passar per la tecnologia és molt més fàcil, perquè el que és art, tecnologia, tenen un entente magnífic en molts casos, especialment en el cas dels sons i de la música. El que hi ha en aquests moments de recerca amb art, perdó, amb tecnologies musicals és brutal. És brutal. No només cal anar al Sonar o en aquests llocs o veure... O a l'Ensems, aquí a València. Exacte. Sí. O veure la taula amb la que fan les cançons, la Bjork, que és aquests instruments nous per adonar-te'n que realment aquest entente és magnífic i altament productiu. Aquest totalment. Amb sons molt més complexos, com deia la Cristina fa un moment, és una cosa també que hi tenim molt a aprendre, no? Què en sabem dels sons del mar? Res. Però n'hi ha. Buf! Doncs hi ha molta gent ara que ja comencem a veure. Quan entrem en ciència ens hem de plantejar no només tecnològicament ja farem servir, sinó quins són els conceptes que hi anirem posant. I sempre la pregunta és, realment tu que fas ciència, conceptes com emoció o subjectivitat t'ajudarien a funcionar més bé o no? I tu que fas art, conceptes d'objectivització i de comprensió objectiva del món i de les tecnologies t'ajudarien a tu en el teu art o no? I aquest és el punt on hem de buscar aquesta interconnexió. Però sembla que allò de la subjectivitat i la investigació científica no casa bé, no? No casa bé, però potser el que hem de pensar és que potser la culpa d'això, que creiem que no casa gens bé, és perquè parlem d'art i de ciència com si fossin dos fenòmens que estan allà en el cel en algun lloc, com uns referents externs llunyans. I el que deia un company que es dedica a aquestes coses, que es diu Luis Nacenta, diu, escolta, per què en comptes de parlar d'art i ciència no parlem d'activitat científica i activitat artística? Baixem el to, no ens posem així. Diu, perquè vosaltres, que quan feu ciència en laboratori, també aneu a fer pipí, no? Diu, i això també forma part de la ciència o no? I el dinar també forma part de la ciència o no? Diu, esclar, com que mengeu dintre del laboratori, jo pensava que podria ser que em diguéssiu que sí. Evidentment, és provocació pura. La idea és que si rebaixem aquesta idea i posem al costat que tant l'art com la ciència puguin tenir un relleu important dintre del món de l'art i de la ciència, potser aquí les trobades poden ser molt més productives. I els exemples, només així en plan ràpid, anirien des d'agafar un artista i posar-lo dintre d'un laboratori, que això és el que tenim en residència, nosaltres en tenim allà fix un cada any, anem canviant, cada any tenim un artista en residència, l'any passat vam tenir la Jo Milne,
Aquest any tenim el Pep Duran, que ara té una exposició a la Fundació Tàpies, i que està allà amb nosaltres i que està intentant que nosaltres, com a científics, siguem capaços d'intervenir sobre una obra d'art. Llavors veurem què farem amb tot això, no? Però ens ho fa fer. Interessant. Com a exercici, no? Com a exercici ens fa fer. Clar, hi ha gent que diu, escolta'm, però això que esteu fent és que esteu agafant un artista i el poseu en un ambient que no és el seu, que és una cosa molt especial i una cosa molt estranya. Heu provat de posar un científic en residència? Diu, no ho hem provat i no sabem què passaria, però bé. La idea és que quan això funcionarà bé, serà quan hi puguin haver-hi treballs en conjunts. Exactament. I això és el que passa en els pocs grans centres que han intentat seriosament una cosa d'aquestes. Per exemple, dintre del món aquest d'intercanvis o de residències, el cas més conegut de tot el món sigui el cas del CERN, no? De l'accelerador de partícules a Suïssa, en el qual tenen sempre grups d'artistes en residència i fan coses meravelloses. Però fins i tot en aquest cas, la implicació que aquests artistes tenen sobre els científics és petita. Però en canvi, els dos exemples que hi ha a Cambridge, l'MIT als Estats Units, de l'MIT i de Harvard, realment aquests han sigut capaços de crear centres que són al món, totes les escoles, Arts and Science, centres. I llavors allà es desenvolupen noves tecnologies i tenen artistes que hi diuen la seva. Clar, ni els científics són qualsevol científics, perquè si ets un científic de Harvard no ets un científic qualsevol. Molts són els triats i pocs els escollits, però realment els artistes que realment amb ells acaben fent bona feina amb ells tampoc són gaire, també són realment persones excepcionals. I sí que hi ha casos molt bonics de treballs fets en aquests centres que us dic, als Estats Units, a Harvard i a l'MIT, en què els treballs conjunts d'aquesta gent que són menys privilegiats, també s'ha de reconèixer, són gent totalment extraordinàriament llesta, han sigut capaços d'arribar a aquesta comprensió, cosa que... I sabem els resultats des del punt de vista del científic, és a dir, és gratificant, trau rendiment el científic d'aquest treball conjunt, d'aquesta barreja. Aquest és el punt interessant, que sí. Aquest és el punt interessant. Llavors val la pena llegir els reports d'aquest lloc, dit en una revista que es diu Leonardo, que és la revista més reconeguda en aquest camp, perquè moltes vegades ells realment reconeixen que aquesta fertilització mútua realment ha estat extremament interessant. És a dir, això és un punt de referència, no ha de ser la nostra fita, però sí que és un punt de referència de dir... Obrir camins, no? D'alguna manera. Exacte. Obrir camins. No sé, així hi ha gent que investiga, no? Quants de vosaltres se n'aniria a un estudi d'un pintor? Tots. Martí ha anat moltes vegades. Sí, però no per el que estem comentant, no. O qui diu a l'estudi d'un pintor amb Alfaro, el fill d'Andreu Alfaro, a treballar amb una companyia de teatre o amb una companyia de dansa o... Vos veieu? Molt bé. Si no, no estarien aquí. Que si no, no estarien aquí. Sí, clar, sí. També és de veres que són alumnes avantatjats, no? És a dir, que ja n'hi ha una certa voluntat. A tot això, ha hagut un moment m'estava donant compte de dir, hi ha públic, perquè estic tan ficada que se m'ha oblidat dir-vos que, com en totes les converses, podeu demanar la paraula i fer la pregunta o el suggeriment que vulgueu a la taula. Jo tinc aquesta certa tendència a dir no vaig a parlar i després no callen. Això ho sap la gent que coneix els cicles. Hi ha un altre element, quan abans tu feies aquesta llista de coses que hi ha en comú, que jo em preguntava mentre preparàvem la conversa de dir
és comú, fins a quin punt, no? Un és la por, el risc, i el buit. Diuen que, per exemple, molts pintors parlen del pànic al llenç. De fet, els estudis d'autor, que són peces molt menudetes, solen ser riquíssimes perquè l'artista es mostra com és, no té por de llançar un llenç de 3 metres per 2, mentre que davant d'un llenç gran com el vertigen, no? I no sé fins a quin punt també poden ser trets compartits de l'art i de la ciència. Algo que us uneix també. Científic que és ell, jo. Que un pot ser esvalent i no ha tingut mai por, ni vertigen, ni... no sé. Suposo que comença amb una idea. Sempre vens amb una idea, un científic no sé com se t'acut, perquè tu identifiques un problema, el científic identifica un problema, llavors diu, mira, m'interessa i em vull llançar cap aquí i poso. Llavors comences a votar paper, per fer un esquema de cap a on anirà la teva recerca per trobar la resposta a la pregunta que t'has fet. Com ho fem? No sé contestar gaire. Potser no he sentit mai aquest vertigen, no? Eixa por al buit, a no reeixir, a que no vaig a que estigues llançant al temps el que estàs fent. Moltes vegades. Moltes vegades. Encara m'està passant ara. Encara la setmana passada tenia uns resultats i estava encantat de la vida i llavors va un estudiant jovenet i va girar la manera de dibuixar-ho i va sortir absolutament vulgar. Vull dir que ja tenia totes les idees perquè les coses eren d'una manera i no d'unes altres, en la gènesi de les poblacions d'Àsia, que estem buscant si hi havia restes de poblacions més antigues, i ja les teníem allà i era un artefacte. I això passa cada dia. Estem absolutament oberts. Artefacte és una paraula que en l'àmbit científic és el pitjor. El pitjor. És semblar una cosa que no és. Sí. I teníem artefactes, és a dir, per exemple, molt abans que sortís, això és una cosa de curiositat, no? Però quan jo vaig treballar a Stanford fa molts i molts anys, doncs els primers resultats que vaig obtenir de seqüències de mitocondrial estava convençut que havia trobat el mitocondrial dels neandertals. I era un pur artefacte, van tardar 10 anys a fer realment el mitocondrial del neandertal i no tenia res a veure amb el que jo havia fet en el laboratori. Però aquestes coses passen. Estava pensant, si jo fos artista, aquests artefactes serien preciosos per aprofitar en l'art. Veges, que li els pots passar a algú. Segurament farà meravelles. Vull dir, no des del punt de vista científic, però qui sap si són aprofitables en eixa simbiosi o en eixa relació que pot haver entre ciència i art. Sobretot si vol explorar la frustració com a sentiment. De la frustració n'eixen grans obres d'art. De la frustració n'eixen grans obres d'art. I m'imagino també que molts científics frustrats i cabrejats hauran arribat a punts que ens han solucionat la vida, no? És a dir, al final hem estat parlant del mateix quan parlem d'artistes i de científics. Vull anar, encara que no té a veure, però sí té a veure. Saps que m'ha encantat aquest article que accidentalment he llegit este matí sobre Joan Fontcuberta, on parles de l'engany. Són interpretacions. Joan Fontcuberta, a més, és un autor que ens ha enganyat a molts fent-nos creure que feia aparells científics, espècies, i eren artefactes. Del tot. El que passa en aquest cas, a diferència dels artefactes nostres, estaven fets expressament, no? La idea bonica del que fa el Joan Fontcuberta és jugar amb l'engany. I llavors la pregunta és quina importància pot haver tingut l'engany dins d'un context de l'evolució, no? O sigui, l'engany com a estratègia evolutiva.
I llavors l'article aquest el que faig és desenvolupar això que fan com a referència al treball de Joan Fontcuberta. I clar, és a dir, l'engany en si mateix és una estratègia evolutiva fantàstica. Tots coneixeu, tots ens ha passat, que dius, mira quina vespa. No, és una mosca disfressada de vespa. No? És a dir, la idea de tots els casos que hi ha de mimetisme en la natura no són altra cosa que un joc de l'engany. Jocs de l'engany que en la natura també s'ofereixen, per exemple, entre mascles i femelles. Mascles i femelles s'han de reconèixer com a tals, però es poden donar casos d'engany. És a dir, has de ser diferent, però has de reconèixer aquesta diferència per saber que hi tens un lligam d'espècie i que, per tant, t'hi voldràs acoplar. I la pregunta interessant és que l'engany, en aquest cas, com a estratègia evolutiva, quin seria el súmmum d'aquest engany? Que l'enganyador no sabés que està enganyant. Aquest seria el súmmum, en el sentit que hi hauria un estalvi de la feina de fer veure que per enganyar els altres. Creure's la mentida. Per tant, creure's la mentida com l'estratègia evolutiva de veritat. I l'article aquest al final li preguntava fins a quin punt ell es creu la mentida o és conscient o fa l'esforç de mentir-nos per intentar enganyar. Com si és un joc divertidíssim. Sí, exacte. Enriquidor. Sí. Moltíssim, sobretot per veure que en aquest cas del que diem l'engany en l'art de Joan Fontcuberta no és només un punt de simbolisme, sinó que va més enllà i vol provocar aquest coneixement erroni en l'observador. Si està de moda, com dèiem, aquesta relació, si tampoc han estat tan separats, com hem vist, aleshores allò de la pregunta aquella, que afortunadament cada volta menys, però a la meva edat es feia, no? Eres de ciències o de lletres, de ciències o d'arts. En algun lloc crec que he llegit que en compte d'animar a la gent a estudiar carreres STEM, caldria animar-les a estudiar carreres STEAM. Exactament. No? Sí, aquest és el punt. Avui la xerrada que hem fet aquest matí a l'Institut de Biologia de Sistemes del campus de Burjassot acabava amb aquesta diapositiva. Anar de STEM, ciències, tecnologia, enginyeria matemàtica, anar afegint l'A d'arts, que seria una manera que seria clarament enriquidora de tot això. És a dir, la idea que fent servir moltes de les connexions que es fa servir en arts, el punt de fer servir subjectivisme i emotivitat, podrien també aportar molt dintre dels sistemes. En el fons hi ha moltes coses d'enginyeria que finalment acabem apreciant o no apreciant en forma d'emocions. És a dir, si tenim aquests llibres tal com són, és perquè a algú li ha semblat bonic o interessant o li ha semblat adient. En definitiva, ha fet servir parts del coneixement que estarien basats en aquesta línia. Suposo, no sé, que estem com a anys llum, perquè tu has parlat del CERN o del MIT o al vostre departament, però avui en dia veieu la possibilitat de que algú faci cas d'això que estàs comentant, que aborde de debò la necessitat de que la comunitat científica tinga formació en arts i la comunitat artística, per dir-ho així, la comunitat artística tinga coneixement científic. Sí, això és una cosa que... Això és somiar, vull dir, no? Bueno, podríem tenir diversos punts de vista, no? Un és la necessitat que els científics, els metges, tinguin una formació humanística i que els
artistes, humanistes, també una formació científica, no cal especular, però a mi la pregunta que se m'acut quan en Jaume explica aquests instituts d'art i ciència que hi ha a Cambridge, als Estats Units, és la pregunta d'amplà, no? Això qui ho paga? Qui els financia? Això és finançament privat. Competitiu, sí. Ja, però en fons, dir-te que... Són tan altament productius que no tenen aquests problemes en aquests casos. Però en tots els altres... tenim marge. Això ho faria factible. Clar, ho tenim complicat, així, no? Ara com ara. Sí. Sí, el que hem de buscar, com sempre en aquests moments, els experiments d'art i ciències, hi ha poques entitats, no? Els coneix bé, la Petit té una línia i jo que em sembla que és l'única entitat a nivell estatal que té una línia d'aquest estil, que és ben bé d'art i ciència, dintre dels centres de recerca, diguem-ne, el que hi ha hagut, centres de recerca que són científics o tecnològics, normalment hi ha hagut una visió de que aquesta perspectiva és interessant o que serà necessària, i això només es pot fer d'una manera. Si els òrgans que han de finançar aquests centres ho tenen en compte. I llavors, actualment això comença a passar. Comença a passar. Sí. Per exemple, en aquests moments, quan escrius projectes, sigui perquè el teu centre sigui un Maria de Maeztu o un Severo Ochoa, aquestes coses importen. Compten i importen. No és només si científicament ets magnífic, sinó també compta això. I en els projectes europeus. En els projectes estatals, de moment això no hi és, o hi és molt poquet, però realment comencen d'haver-hi aquests punts que fan que posen el coquet dintre de les direccions dels centres perquè aquestes coses puguin existir de cara al futur. I del que es tracta finalment és això, es tracta doncs de que jo estigui fent això, estigui fent aquesta feina dintre del meu departament de biomedicina de la Pompeu o que el Juli Pereto faci això dintre del seu Institut de Biologia de Sistemes de València. I això en cada un dels centres, aquest matí hem estat amb una persona que porta aquest poquet dintre de la Politècnica en el Centre de Biotecnologia de les Plantes, i llavors comença a haver-hi aquests nuclis que comencen a fer això. Llavors, doncs, això serà un punt de referència perquè això pugui començar. Això va començar no tant en l'àmbit científic, sinó en el de divulgació. La política científica hi ha com un pensament primer, també els anglosaxons que ens porten avançats en moltes coses, en deien el Topic Understanding of Science. Llavors era com explicar la ciència. Anava al finançament, anava cap als científics a explicar quina era la viabilitat perquè la sabessin. Després va anar cap al Topic Engagement in Science and Technology, ja era implicar-los, ja era escoltar, i hi havia com un retorn. I la qüestió es va anar fent cada cop més complexa i cada cop amb més intervenció del públic, que presumptament en un principi se'l tenia com a ignorant de la ciència, se'l va anar incorporant per dir, ostres, el que m'han de dir té molta... M'interessa. M'interessa molt saber dels ramaders de cert lloc de la Cúmbria, per exemple, on han de portar les ovelles perquè no tinguin l'efecte del xernòbil. Això mica en mica hem anat evolucionant fins ara la nova incorporació de l'art en la ciència i en els programes europeus i els de funcionar. Sí, perquè al final, més enllà del benefici que pugui atraure el científic i l'artista, al final sembla que pot arribar a convertir-se en una gran eina divulgadora. És a dir, perquè tot el món sabem qui és Tàpies, no? És a dir, és molt fàcil que, sobretot els joves emergents d'avantguarda,
porten la ciència al carrer, si més no a les sales o als carrers, no? A les instal·lacions. Sí, és un benefici mutu, tothom hi guanya. Algú vol fer... Continua sense mirar al públic, perdoneu-me, és el que... Algú ha dit allò de això qui ho paga, no? Sí, estaria Xavi Castelló, diré si ho paga jo, però no és el cas. Més enllà del que fan al MIT, del que es fa als Estats Units, és a dir, hi ha un rendiment, no un rendiment econòmic, com penseu que es pot rendibilitzar aquesta relació? És a dir, perquè és costós. No és costós. No? No és costós. M'alegre. No és costós. Avui, dintre de la trobada d'aquest matí, hem posat els números sobre la taula. L'Institut de Biotecnologia de les Plantes, quan era, Juli? 20.000. Quan? 20.000. 20.000 cada 2 anys. En la segona edició, 20.000. Sí. 20.000 euros cada 2 anys. Per tant, són 10.000 euros de pressupost que han de posar. En el nostre cas, posem 6.000. I funciona. Això no és car per a un institut d'investigació. No ho és. És a dir, en aquest cas és algo que, vull dir, que cada volta escoltem dir com és a dir, estem en una situació de crisi i qualsevol xifra que tinga molts zeros, la gent s'esgarrifa. 10.000 euros a l'any realment és molt... 10.000 euros al mes. Clar, vull dir, a l'artista... No, això són els diners que costa aquestes accions. L'artista viu de les seves obres i de les seves feines i això, diguem-ne, en aquests casos, les institucions diuen nosaltres tenim aquest projecte, si el vols, tenim aquests diners. I llavors l'artista fa servir aquests diners de manera que li ve de curs. Sí, ell té les seues exposicions, té l'obra que ven i també d'això. I també d'això. Com sempre. Que són unes xifres molt raonables dintre del que són els pressupostos de institucions. Sí que val diners, esclar, però realment, si et diuen que guanyes un punt a l'hora de demanar un projecte de la IRC, val la pena. Ja li hem tret la rendibilitat, no? És rentable de totes. És hora, em diuen que és hora d'anar plegant. Potser hauríem de... Estan gravant, anava a dir criticar, no sé si criticar, però estem parlant d'administracions i entitats acadèmiques. Estaria el CECIT, que sí que parlaríem del Ministeri, però les administracions s'haurien de mullar un poquet, no penseu? Sí, i tant. El que passa que també hem de fer lobby, si no hi ha lobby per sota, les administracions no es mouran. Complicat, això de fer lobby. No ens surten més lobbies a nosaltres. No hi ha altra manera. No, ja. Hem de fer lobbies. Ara a Barcelona s'ha muntat una cosa que es diu ACTE, que és un consorci de tota la gent que està interessada en aquests temes. I llavors, doncs, hi ha des del Sonar fins a l'Institut de Ciències Fotòniques, l'IRB, nosaltres com a Pompeu, i llavors el que fem és trobar-nos a veure com podem apretar. Doncs, com sempre, mirem cap a dalt i a veure si fem alguna cosa per així. Mira, Juli, que com ell sap embolicar-nos per a fer coses, podríem fer una cosa similar, perquè efectivament, si no fem lobby, cadascú al seu laboratori, cadascú al seu estudi, amb la seva paleta de colors. Cristina, Jaume, ha estat un plaer tornar-nos a trobar després de 27 anys. És que ens havíem trobat un poc entre mitges, no? Vull dir, si més no, Jaume ha estat en els cicles. Mirarem les relacions de l'art i la ciència d'una altra manera a partir d'avui. Gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres.